Benvinguda a la pràctica d'avui. La classe d'avui és una classe curteta i ens ajudarà a augmentar una miqueta la nostra energia. Començarem de peu, els peus separadets a l'ample de la nostra cadera, palmells de les mans miren endavant i tanquem els ulls. Comencem a connectar amb la respiració. Comencem a connectar amb aquest precís moment. Deixem a fora les preocupacions. Intentem ser conscients d'aquest precís moment. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Posa una intenció o un sankalpa a la teva pràctica. Amb quina intenció practiques? A qui li dediques? Per iniciar la pràctica cantarem juntes el mantra Om. Inhala. A poc, torna les mans al costat del cos. Obrim els ulls. Inhalant, pugem braços, mirem a les mans. Entrelacem ja, allarguem al màxim. A l'exhalar, mans endavant, esquena rodoneta, només la part alta. Inhala, llarga. Exhala, rodonim. Inhala, llarga. Exhala, rodonim. Continua, dues més. Inhala, llarga. Exhala, rodonim. I última. Inhala, llarga. Exhala, rodonim. Tornem amunt, inhalem aquí i a l'exhalar anem a la dreta. Inhala, centre. Exhala, esquerra. Inhala, centre. Exhala, dreta. Inhala, centre. Exhala, esquerra. Tornem al centre, desfem braços, soltem una miqueta braços, ombros. Ara inhalem, pugem braços, mirem a les mans, mans en pregària i baixem al pit. Inhala, obre, mira els braços. Exhala, pregària al pit, dos més. Inhala, puja. Exhala, pregària al pit i última. Inhala, puja. Exhala, pregària al pit. Separem els peus a l'ample de la nostra cadera. Perdó, a l'ample de la nostra esterilla. Ditets del peu miren cap a fora. I ara inhala, puja braços, mira les mans. Pregària davant del pit. Malasana, baixem. Inhala, puja, allarga braços. Exhala, baixa. Inhala, puja. Exhala, baixa. Dues més. Inhala, puja. Exhala, baixa i última. Inhala, puja. Exhala, baixa i ens quedem a baix. Soltem mans. Pugem amb l'esquena rodoneta, peus separadets a l'ample de la nostra cadera, agafem colzes contraris i soltem el cos. Deixa que el cos pesi, que es relaxi, pots balancejar-te d'un costat a l'altre o mantenir la postura estàtica. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Ens col·loquem davant de tot de l'esterilla. Cames juntes, palmells de les mans miren endavant. I anem a fer 3 salutacions al sol. Inhala,
puja, braços, mira les mans. Exhala, mans al terra, coronet al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, puja, braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coronet al terra. Inhala, puja, braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, últim, coronet al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Atenció, inhala llarga, cama dreta cap al cel. No la volem pujar al màxim, sinó que volem buscar la diagonal. Peu en flex, ditets del peu miren a l'esterilla. Mantenim. Atenció, dobleguem cama dreta i fem cercles amb els genolls. Cap endavant. 1, 2, 3 i 4. Canvi de sentit endarrere. 1, 2, 3 i 4. Inhala llarga, cama dreta. I a l'exhalar, peu dret entre les mans, postura del corredor. La cadera baixa ben avall, esquena llarga. Mirada a l'esterilla. Col·loquem mà esquerra sota l'ombro esquerre a l'esterilla. Si necessito un bloc sota la mà esquerra, el col·loco. I el braç dret puja amb una torsió. Si és massa intens, podem recolzar el genoll esquerre a l'esterilla. Inhala aquí. Exhala, braç dret, ens abracem la cuixa. Inhala, puja. Exhala, baixa, continua. Inhala. Exhala, dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala. Mà dreta a l'esterilla, peu dret endarrere, Adho Mukha. Mantenim. I canvin a la llarga cama esquerra, a la diagonal. Ditets del peu esquerre miren l'esterilla. Dobleguem cama esquerra i fem cercles cap endavant. 1, 2, 3 i 4. Endarrere. 1, 2, 3 i 4. Inhala llarga, cama esquerra. I a l'exhalar, peu esquerre entre les mans, postura del corredor. Cadera baixa, ombros lluny de les orelles. Ens assegurem que la mà dreta està sota l'ombro dret i el braç esquerre puja amunt, ombros lluny de les orelles. Mantenim. Inhala llarga. Exhala, baixem, cuixa esquerra. Inhala llarga. Exhala, abracem, continua. Inhala, obre. Exhala, abracem, dues més. Inhala, obre.
Exhala, abracem, última. Inhala, obre. Exhala, abracem, recolzem mà esquerra. Adho Mukha. Mantenim. Mantenim. Inhala, llarga, cama dreta cap al cel. I a l'exhala, peu dret entre les mans, taló esquerre es queda a l'aire. Mantenim aquí, postura del corredor. Mantenim. Poquet a poquet recolzem genoll esquerre, inhala, puja, braços. I a l'exhala, torsionem colze esquerra per fora de genoll dret, mans juntes davant del pit. Obre pit. Si vols, separa genoll esquerre de l'esterilla i mantenim. Mantenim. Poquet a poquet recolzem genoll esquerre, inhala, puja, braços. Podem mantenir els braços amunt, si ens fan mal les cervicals, sempre podem col·locar les mans a la cintura. I ara inhala, puja una mica la cadera. Exhala, baixa. Inhala, puja. Exhala, baixa, continua. Inhala. Exhala, dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala, mans a l'esterilla i anem a Adho Mukha, peu dret endarrere. Adho Mukha i mantenim. Inhala, llarga, cama esquerra cap al cel. I a l'exhala, peu esquerre entre les mans, postura del corredor i mantenim. Recolzem genoll dret, inhala, puja, braços. I a l'exhala, torsionem colze dret per fora de genoll esquerre, mans juntes davant del pit, obre pit. Si vols, separa genoll dret de l'esterilla i mantenim. Mantenim. Poquet a poquet, recolzem genoll dret, inhala, puja, braços. Ara inhala, puja una mica la cadera. Exhala, baixa. Inhala, puja. Exhala, baixa. Continua. Inhala. Exhala, dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala, mans a l'esterilla i anem a Adho Mukha. Poquet a poquet les mans van cap als peus. Quan arribis al final de tot, separem els peus a l'amplada de la nostra esterilla, ditets del peu miren cap a fora i pugem amb l'esquena rodoneta. Mans juntes davant del pit, ombros lluny de les orelles i inhalem aquí. I a l'exhala, doblem cames. Inhala, puja. Exhala, baixa, continua. Inhala. Exhala, dues més. Inhala. Exhala i última. Inhala. Exhala i mantenim. Esquena llarga, pit obert. Mantenim. Inhala, puja amunt, deixem mans, soltem cames. I anem a treballar una miqueta el guerrer número 3. Peus separadets a l'amplada de la nostra cadera. Braços oberts en forma de creu. El peu dret es queda a l'esterilla. Inclinem una miqueta el cos cap endavant. Cama esquerra puja amunt i ens quedem a la meitat. Atenció, doblego cama dreta i pujo. Doblego i pujo. Doblego i pujo. Dos més. Doblego i pujo. Última. Doblego i pujo. Ara sí. Cos inclinat. Paral·lel a l'esterilla. Mans juntes davant del pit. Mantenim. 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 Poquet a poquet. Peu esquerre al costat del dret. Soltem cames.
braços i canviem. Peu esquerre es queda a l'esterilla i el dret és el que va endarrere. Obrim els braços en forma de creu, palmells de les mans ben oberts. Peu esquerre a l'esterilla, inclinem una miqueta el cos cap endavant, cama dreta amunt. I atenció, dobleguem, pugem, dobleguem, pugem, dobleguem, pugem, dos més, dobleguem, pugem, última, dobleguem, pugem, ara sí, guerrer número 3, inclinem el cos, mans juntes davant del pit, mantenim, mantenim, i poquet a poquet, peu dret al costat de l'esquerra, soltem braços, cames, ens col·loquem davant del tot de l'esterilla i anem a fer un vinyassa, cames juntes, palmells de les mans miren endavant, inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, mans al terra, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha i mantenim. Mantenim. Inhala llarga, cama dreta cap al cel i a l'exhalar genoll dret darrere canell dret i recolzem la cama. Cama esquerra camina cap endarrere. Hem d'intentar que el taló dret no ens quedi al pubis. El peu dret està cap endavant. Opció 1, em quedo aquí, esquena llarga. Opció 2, recolzo antebraços i mantenim. Poquet a poquet, dítets del peu esquerre a l'esterilla, mans a l'esterilla i anem a una Adho Mukha de 3 potes. La cama dreta ben amunt. Inhala llarga, cama dreta cap al cel. I a l'exhalar baixem peu dret i canvi. Inhala llarga, cama esquerra cap al cel. I a l'exhalar genoll esquerre, darrere canell esquerre i recolzem la cama. Cama dreta cap endarrere i mantenim aquí esquena llarga o recolzem antebraços. Mantenim. Col·loquem dítets del peu dret a l'esterilla, mans a l'esterilla i amb una Adho Mukha de 3. Inhala llarga, cama esquerra cap al cel. I a l'exhalar baixem i ens volem assentar. Peu dret darrere munyaca esquerra, peu esquerra darrere munyaca dreta i ens assentem. Estirem les dues cames, cames juntes, actives, mans al costat del cos, esquena llarga. Inhala, puja braços. I a l'exhalar ens pleguem, allarga l'esquena. Quan ja no puguis més, recolzem les mans a l'esterilla, cames, turmells, peus, ombros lluny de les orelles. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura, anem a fer torsions i acabem. Dobleguem cama dreta, peu dret, es creua i es recolza, braç esquerre, abraça cama dreta i el braç dret endarrere i entrem en una torsió, esquena llarga, cama esquerra activa, peu en flex. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura i canvi. Dobleguem cama esquerra, peu esquerre, es creua i es recolza, braç dret, abraça cama esquerra i el braç esquerre va endarrere i entrem en una torsió, esquena llarga, coroneta apunta al sostre, ombros lluny de les orelles.
Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Ara sí, ens assentem en una postura que sigui còmoda, una postura que puguem mantenir uns instants, amb l'esquena llarga, els ulls tancats. Deixa que les mans caiguin pesades sobre els genolls o les cuixes. L'abdomen està recollit. Deixa que la respiració sigui natural i fluida, no la controlis. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Recorda la intenció o el sankalpa que li has posat a la teva pràctica, a qui li has dedicat, amb quina intenció has practicat. Agraeix-te a tu mateixa haver-te dedicat aquesta estoneta al treball del teu cos i de la teva ment. Des d'aquest sankalpa, aquest agraïment i amb un somriure, cantarem juntes el mantra Om per tancar la pràctica. Inhala. Namaste. Moltíssimes gràcies.